Abel Roig Pinyol. Benvingut al meu canal d'entrevistes, la secció d'entrevistes. Està bé perquè és una entrevista que no sé què cony me preguntaràs. No, clar, és que per això no és una dictadura que tu m'has de dir no, passa'm les preguntes i jo ara ja veuré si... No només això, sinó estic conduint sec, en qualsevol moment, pam, dius, hòstia, què passa aquí? Comença l'entrevista. Però ja sabies que hi hauria una entrevista, no? Bueno, no. Sí, o havies comentat alguna cosa. No, el teu manager t'havia dit alguna cosa. Sí. La meva dona. Bueno, doncs, no, sí, tinc... Vinga, va. Tenim, perquè ja formes part del canal, no? És a dir, tenim la secció de mecànica, no? Que t'ensenya coses bàsiques. Sí. Que este chaval no tiene puta idea. Bueno, no tiene puta idea, però així ho arreglo jo, saps? No significa que jo sàpiga res, no sé res de la vida. Només és la meva experiència. Si et serveix bé, si no, mira, canvia de canal, saps? Que aquí hi ha més de 2 canals. Llavors, Abel Roig Pinyol, de Reus. Ara, al port de l'Abismo ja, té 40 anys quasi. No, 39. 39 anys, aquí està 84, tu, jo, no sé, Però ja saps, quan fas 39 anys, que els he fet fa res, Sí. ningú et felicita pels 39, tothom t'està Busca recordant ja, que això arribaràs 40. és mala És fe. com si als 40 anys, o és igual, dels 29 als 30, dels 19 als 20, tothom te recorda el que té, que te pare, saps? És com si faré 2 anys 40 anys. He tingut 3 entrevistats, tu ets el tercer, i ets el que té més l'àvia, sí, ja t'aviso que molt bé, tio, que li dones corda al rotllo. Jo no he vist els teus entrevistats. Bueno, està bé que se't vagin a un canal que no sàpigues el tarannà del canal, no? És com No, és que ara em cau la curiositat de mirar a veure els teus entrevistats, Bueno, per a veure si són l'èlite de la comunicació, saps? No, a veure, també el canal estava als inicis, no? Tampoc jo era un gran comunicador, ja Però tampoc ho aquí soc. vas entrevistar? Sergi de Casa? Ai, amb tot el respecte, No, gent, col·legues que anaven en bici, però tu la bici és la teva vida, no? Una mica? Bueno, és la meva vida bàsicament també perquè he vist a casa. El meu pare ciclista de tota la vida i va ser dels... Sempre dic, devia ser el primer que es va comprar una bicicleta de muntanya. Tu portes competint des de quan? Jo he tingut 2 fases de competició. Jo porto en bici de muntanya des dels 9 anys. O sigui, fent camins, corriols, senderos, trialeres, des dels 9 anys. Jo sempre he fet mon pare i em portava tots els diumenges i em portava diversos dies a la setmana. Això bicicleta de mountain bike tota la vida. Sí, de tota la vida. Rígida, amb una suspensió... Vaig començar, crec que devia ser l'any 97, no, 96, 97, i era una BH top line. Amb canvi Alivio, no recordo, que tinguis idea. I bueno, el que fèiem era rutes de dissabte. Dissabte tenia 12 anys, 10, Amb qui 11... sorties tu? Del meu pare. A partir dels 12 anys, i dels 9 anys dels 11, doncs sortíem tots els diumenges i muntanya, senderos... Si sortís en penya de 40 anys. I a partir dels 12 ja em va veure que tenia la forma per poder sortir... Bueno, tenien 20, 30 anys. Mon pare tenia 30 anys, 30... Mira, tenia la meva edat, 39. Però si... Clar, 40, per això... Sí. I quan jo vaig tenir 12 anys, doncs ja estava suficientment entrenat, entre cometes, per fer les seves rutes de 4 hores. Aleshores vaig tenir una època de competició, que vam competir des que tenia 15, 14, 15, 18 anys. Abans hi havia les provincials. I als 19 anys vaig sentir que necessitava un respir. Tornar una mica a les andades, de sortir els dissabtes, de no tenir... Al final, les curses és una cosa que t'ha d'agradar molt. No, i sacrificis, sobretot. Són molts sacrificis, són moltes hores i també una edat que havia d'encarrilar una mica el meu futur i havia d'estudiar. Vaig deixar la competició, vaig dedicar més a l'estudi sense deixar la bici. Però llavors, aquelles competicions eren de rotllo... quants quilòmetres fem? Era marató? Abans era, per exemple, quan era la Copa Tarragona, que hi havia Copa Tarragona, hi havia
Lleida, però només puntuaven els del territori. No sé si en aquella època existia Marathon i totes aquestes merdes. No existien encara, no existien encara. A Marathon van sortir més o menys l'any 2000, 2001, 2002, 2003 sobretot, es van fer molt de moda les Marathons. I les úniques curses que hi havia al 99 o 98, 99, 2000 eren això, els provincials i la Copa Catalana porta molts anys. I l'època que competies exclusivament a descens era aquesta o...? No, bueno, descens. Jo aleshores vaig estar, pues, mateix és mai sense deixar, perquè al final patir és una petita part dintre del món de la bici. Per tant, és adoptar la bici com un estil de vida i entrenar perquè t'agrada fer salut, perquè t'agrada la bici, perquè oxigeneja una mica la ment, el cos i la ment, tot. I vaig estar 10 anys sense competir i als 29 anys me va cridar l'atenció tornar a competir. Ja, bueno, o sigui, però a l'època aquella primera vas guanyar? Vas guanyar alguna cosa? Bueno, vaig cada un any campió de Copa Tarragona i primer sots campió, l'altre campió de Copa Tarragona de la meva categoria. Ja, que era júnior. Júnior, sí. Crec recordar, I ja està. I la Copa Catalana no vaig córrer totes les curses. Corria totes les curses. I després tornes? Després torno i res, me vaig dedicar... Aquí ja et conec. Aquí ja et coneixes. I veig que jo encara no havia agafat la bici i veig que és una màquina. Tio, a part d'estar fort... Clar, jo no sabia tot això que de primera sí que... Perquè al final tampoc jo tenia la passió de la bici que tinc ara i tampoc t'havia preguntat i tu competies de pequeño? Però perquè si no... És que al final no té cap tipus de valor. No, perquè no és el valor que competeixis, sinó que tens un fons que això es nota. Si tu de petit has fet un esport, si tu el reprens al cap d'uns anys, doncs això es nota. Sí que... Bueno, tens una mica més d'experiència, però al final la competició el que te dona una mica és tenir un compromís d'haver d'entrenar, d'haver de preparar-te un event i de donar el màxim de tu. O sigui, competir amb els altres, competir amb mi mateix. No, i després quan vaig tornar també vaig estar, tot i que jo continuava sortint cada setmana, les meves rutes de 4 o 5 hores de cap de setmana, parat a posar la copeta, que al final és el que millor tu passes, que més omple i fa salut. Doncs també vaig veure que el tipus de curses havia canviat. Gairebé el tipus de curses de donar voltes en un circuit de 5-6 quilòmetres només es feia amb la modalitat de Copa Catalana i ja està. Sí. Ja no hi havia els provincials, la Copa Tarragona ja no existia i es feien més les típiques marxes, que són més maratons de 2 hores, que hi ha de 2 hores, 2 hores i mitja, a partir de 3 ja es considera, o 2 i mitja ja es considera marató, i que són per etapes també. Per etapes, i són més pel medi natural. Sí. Que també a mi m'agrada més també, no? Que un ratolí. Sí, està molt bé. Que mola veure-ho, perquè també, clar, és més fàcil de veure al públic, no? Quan veus la penya que hi ha amb tot enfangat i donant voltes com a bojos i això mola. Però clar, per córrer suposo que també és que mola més... Mola més, a més que hi havia la Challenge, que és Challenge Terres de l'Ebre, Challenge del Penedès i tot, que un seguit de clubs que preparaven circuits de 2 hores, inclús menys, però clar, per la seva localitat també és una forma de conèixer el terreny d'aquella zona, perquè també t'arreglen els camins, arreglen els corriols, també coneixes molta gent, és com una concentració. Sí, al final també si fas moltes curses d'aquestes coneixes a tothom. Està molt bé. A la carretera també vaig provar a fer les marxes, ja la típica, la que renta huesos. L'has fet aquesta? Sí, la vaig fer el 2013 i el bo que tu surts per caixons i si fas temps o altre doncs te dona o or, o plata o bronze.
Però depenent del caràcter. Depenent del temps que tu hagis acabat aquests 200 quilòmetres, són 200 quilòmetres i 3 metres de nivell de la Quebrantahuesos, que està a Sabiñánigo, que està relativament a prop Sí. d'Itsa. I com És d'una tirada, això, eh? És una tirada. I com la Polar, també, vaig fer aquestes. I, bueno, també és una altra manera de gaudir del ciclisme, tot i que molta massificació i els cataplins a vegades et fiquen en corbata quan veus que tens 100 ciclistes i Ja, si cau gairebé no un, sí. hi caps. Saps? Sí. Però bueno, molt bé. Llavors, de les challenges aquestes, vas fer la Penedès Challenge, no? La Penedès, sí. I aquesta, aquí hem tocat medalla, no? Bueno, és que això tampoc és el que et dic, això no... No, però, ostres, a mi és un orgull, no?, per mi. O sigui, he sortit avui amb tu i dic, hòstia, aquest tio... No, a veure... Té un nivell, té un nivell. Vaig guanyar una challenge, tot seguit de 6 o 7 curses que hi havia, vaig guanyar la meva categoria, que era Master 30, però és que al final... Bueno, però és que vulguis o no, al final sempre hi ha algú que es presenta que té bastant nivell, o sigui, per molt que siguin, bueno, la Penedès Challenge, Master 30, però hi ha penya que la toca molt, tio. Però al final la toca molt també perquè, hòstia, és un tio que si vols estar una mica endavant perquè t'agrada i tot, i vols, bueno, doncs li agrada estar davant, no, i que és igual, però si vols provar perquè tens temps i tot, has d'invertir Clar, hores, però moltes hores. jo he fet curses, llavors, o sigui, millorar, o sigui, clar, no sé, els que guanyen, jo queden una hora 30 per davant meu, o clar, o sigui, millorar aquesta hora 30 és una barbaritat. Hi ha molt de marge, o sigui... Sí, perquè has d'entrenar molt, cas, no? De dir... Jo què tenia? Clar, jo tenia entrenador, tenia dietista, amb el teu entrenador has d'anar una mica acorde amb el dietista, perquè el dietista et dirà què necessita el teu cos per rendir en funció de l'entreno, de les hores que ho facis, saps? Sí, per això que ja és un I pas... hi ha molt marge per millorar, però també, a part d'això, aquestes dues coses és molt important, el treball mental que tu facis, de tenir doncs, capacitat a les curses, capacitat de sofriment, Sí, que saps que patiràs sí o sí. patir, però amb una actitud positiva de dir més, pateixo, i al final també te fa millorar molt aquesta capacitat de patiment, fa que el teu cos es posi més fort. I també te n'adones que quan portes 4 o 5 curses i portes un mes i pico competint, doncs ja tens un ritme de cursa que no ets el teu tu de fa 6 o 7 setmanes, i això t'agrada i t'enganxa, no? Està fort, t'agrada, et recuperes millor... Clar, perquè és l'evolució, no? I... Sí, però l'únic que jo crec a nivell de popular que realment no val la pena, perquè... Bueno, no val la pena. Bueno, clar, has de sacrificar moltes hores de la teva família per fer això, clar, al final... Entrenes més o menys unes entre 12 i 15 hores setmanals. Pues perquè això, per això dic que té valor, que tu dius, bueno, és que sí, Master 30, però collons, per això té valor, no? Per haver guanyat una cursa... Sí, bueno, fa gràcia, bueno, després passa un any i ja no se'n recordaré. No, però en aquest canal es posa de valor que has guanyat la Penedès Challenge Master 30 de l'any, què? 2014-2015. 2014. Que t'agrada al final totes les modalitats de la bicicleta, no? La Sí, 100, enduro, sí. pujar... Sí, carretera és això, només vaig córrer aquest parell de bola. Però t'agrada a tu la carretera? La carretera jo l'utilitzava molt per entrenar. Per agafar fondo. Per entrenar. Bueno, fondo, però també l'entrenador te fa entrenar amb sèries, amb el potenciòmetre, vinculat a la teva freqüència, i és com agafar, com voler apretar les tuerques d'una bicicleta amb una alla amb una clau dinamomètrica. Fas exactament l'esforç que et diu l'entrenador i va molt bé. També entrenar amb BTT costa una mica més perquè l'autografia del terreny és una mica més irregular i costa, sí, no? En canvi la carretera és més constant. És més constant, més clavat, però només per entrenar, per entrenar. I després sempre m'havia... Però t'agrada o no? O sigui, si tu dius, tinc un dia... Sí, està bé. L'únic que... Clar, però ara estàs tirant molt per l'enduro, no? O sigui, més que per un marató, ara que t'agrada molt és... Ara fa com un... Ara fa
una bicicleta, per exemple, tens una de carretera, una rígida com la meva, una doble per fer, bueno, pues, muntanya normal, no? Una d'enduro, una de DH, una elèctrica, tu quina quedaria? Només pots tenir-ne una. Jo a dia d'avui, i amb el que anava a echar les bicis elèctriques, jo me compraria els tancats una... Sí? Una elèctrica? I a més, jo soc molt de... Estic fent propaganda gratuïta, però soc molt d'especialitzar. A no ser que vinguessin altres marques i deixa't estar especialitzant, prova aquesta bici opinaria. Però jo sempre, els últims 10 anys he anat amb especial. Specialized Spain, que ens contactin, no? També una mica. Molt bé, a veure, doncs res, un plaer que hagis vingut al canal. Bueno, el canal ha vingut a tu, no? Has vist l'arroba Siroco també? Que patrocina aquest canal. Teniu també un link aquí baix per el 10% de descompte. Ha evolucionat molt també la pàgina de Siroco, cada vegada tenen més coses i està molt bé. I res, si voleu més entrevistes de qualitat com aquesta, que aquesta la veritat és que està superbé, ara no s'haurà gravat res, has de repetir-ho tot. I doncs subscriu-vos al canal, no? A veure. Campaneta per saber quan pujant vídeos. Veiem aviat, farem alguna altra aventureta, no? Farem alguna altra aventureta. Estem organitzant... Cicloviatges. Farem cicloviatges. Ja de cara encarat al 2024. Sí, i estem creant un clima de neguit que el públic pot saber on anem. Doncs seguiu al canal. No diria on, però compliran les seves expectatives exigents. Correcte, llavors, cicloturisme, van life i flow.